meva generació ens van ensenyar que la transició va ser exemplar i modèlica, no? I ni va ser exemplar ni va ser modèlica, ni va ser pacífica, que també ens ho ensenyaven, no? Per què? Doncs perquè es va garantir la impunitat per llei dels criminals. Tots els poders van continuar intactes, manifestament intactes, no haver-hi ni una sola depuració ni a l'exèrcit, ni a la judicatura, ni a l'economia, ni enlloc, i això pesa. I a més no va ser pacífica. Hi van haver, en un període entre el 75 i el 82, si no recordo malament, hi van haver més de 750 morts producte directe de la violència política. Tu agafes la història, no? Judicial, no? Policial, de com s'ha combatut l'extrema dreta, i t'espantes, no? T'espantes perquè ha sigut una tasca permanent de, no només abans et deia minimització, justificació, banalització, fins i tot de protecció i empara. Que et parlin de democràcia consolidada i d'aquestes mandangues quan has viscut tot això, dius, miri, o sigui, no heu fet net, a l'inrevés, heu fet brut, heu continuat fent brut, alimentant aquesta colla de nazis feixistoides que us fan la feina bruta. L'època immediata, i no únicament, però l'època immediata després de la mort de Franco, allò que diem el primer període de més o menys la democràcia, el País Valencià té una peculiaritat, que crec que és gairebé única, i és que una part, no solament del pensament de dreta, sinó d'una dreta més radical o més extrema, acaba utilitzant, aprofitant-se o integrant-se en allò que diríem també els prejudicis de l'anticatalanisme més visceral. I els grups que els grups ja que són afortunadament més reduïts, però més actius, que deriven cap a una violència de caràcter o simplement d'extrema dreta o post neonazi o d'aire feixista, que n'hi ha, organitzats i amb noms i estructura, agafen aquella simbologia i aquella diríem, ideologia de l'anticatalanisme, del blaverisme virulent, perquè blaverisme pacífic n'hi ha molt, no? Això no, és una altra història, i fan un combinat, una mena de còctel especialment explosiu. No és que ho trobéssim normal, perquè no ho era, però quasi havíem viscut amb aquesta violència provocada als nostres carrers contínua, de feixistes solts, entrant en un bar, destrossant-ho tot, trencant braços, i l'endemà continuant fent la seva vida de bàrbars sense que ningú hi posés fre, ans al contrari. Al País Valencià especialment, el postfranquisme, tots els anys de la transició fins a pràcticament els anys 90, la violència d'extrema dreta era constant. Hi havia terrorisme d'extrema dreta, hi havia bombes contra Joan Fuster, bombes contra Sánchez Guarner, bombes contra llibreries, atacs constants contra militants d'esquerra i valencianistes. Per tant, sabíem que era la violència d'extrema dreta el que fou dur d'acceptar, i més per a una generació que tenia entre 14 i 18 anys, era que et podia costar la vida. Però estem parlant dels anys 90, eh? Vull dir, en teoria, ja exacte, no? Vull dir, aquí es va allargar i aquesta violència soterrada i permesa i fins i tot instigada es va allargar durant molt de temps. La pràctica de la violència per part de l'extrema dreta i el neofeixisme a Espanya ha estat una constant impuna des de 1939, no? Fins ara. I el cas de Guillem Agulló n'és un exemple, no? És a dir, es resumeix tot amb una baralla de grups d'ideologia contrària, però no s'hi detecta un assassinat en el motiu principal, és l'odi ideològic. I Guillem Agulló, uns anys després, ha arribat a convertir-se també en aquesta espècie de símbol. De símbol del perill de l'extrema dreta, que és un perill permanent, de que s'ha de controlar aquest tipus de gent i que s'ha d'estar sempre molt alerta i molt combatiu a la defensiva, no de manera agressiva respecte a aquest tipus de grups i de ideologia. És a dir, s'ha convertit en un símbol del fet que la ideologia d'extrema dreta per ella mateixa és perillosa. No que tu siguis enemic d'aquesta ideologia, no, és que aquesta ideologia és perillosa, perquè la ideologia mateixa pot promoure la violència directament. Com diria Fellini,
és la nostra vessant més brutal, més estúpida i més salvatge. Tant l'extrema dreta com l'ultradreta com el feixisme, encara que no practiquin la violència com a tal, de forma visible, de forma directa, són directa o indirectament ideologies que promouen la violència, a partir del moment que promouen la discriminació entre diferents tipus de persones. No? I no és un mal allò crucificat d'una cosa extraordinària, no, som nosaltres. No? Per això jo crec que la frase de Fellini és una interpel·lació directa a cadascun. No? Tots som extremadament ambigus i ambivalents i podem arribar, no?, a convertir-nos, no?, en aquella bèstia parda que va suposar, no?, el feixisme a qualsevol indret d'Europa o del món. Alemanya, en els anys 30, de sobte no es va convertir tota Alemanya en nazisme. I tots estaven convençuts de que s'havia d'exterminar el poble jueu. Però l'antisemitisme anava molt més enllà del nazisme. I això és el que va permetre que uns miraren cap a un altre costat, altres implicaren directament, i altres per por van callar, i altres el van combatre. Triem en quin lloc estarem nosaltres.